A Verdú, Caga en dur, a Bellpuig, caga i fuig, i a Anglesola. rime amb titola. Quines rimes, no? Sí. I dius que tots aquests versos els va escriure el poeta Kassam? No, Kassam era el Patxe, el poeta era Nassam. Ah, caram! No, Karam no, poeta Nassam, Patxe Kassam, Karam no era ningú. Ah, ja ho he entès, sí. Crec que fins fa poc em pensava que el escriptor més famós de Targa de tota la història era el Pedrolo. Home, és que sona com més d'institut, no? Bueno, és que precisament a l'institut es diu així perquè... Però és igual. La qüestió és que costa comparar-los. Un és del segle XX i l'altre és del segle XIV. Escolta, per què ha sortit XX i XV pelito aquí sota? Hòstia, què em costarà avui? A veure, la qüestió és que comparar-los és molt complicat. És com comparar el Messi amb el Pelé. Ahà, Com un ou i una castanya. sí. Com els cines de Targa als anys 80 i els cines de Targa... Bueno, això no seria ben bé No. així. No, però sí, crec que t'he entès. Sí, t'he entès. Sí? Sí, i tant. Però tu no tens ni idea de qui va ser el poeta Nassam, no? Ah, el poeta, Nassam. Sí, home, sí, és un dels jueus més rics del segle XIV. Sí, de fet, financer i poeta. De fet, era l'únic de tot el món que sabia escriure textos en català i en hebreu. Llàstima que es va arruïnar la tragèdia del Call el 1348. Bé, tot una pena. Sí, home? Titi, falta call, germà. %% asfalt, 0% de personalitat. El carrer del poeta Nassam és menys original que la majoria de noms de kebabs d'aquí Targa. Té tan poca personalitat que si l'estació de busos cobrés vida i fos una persona, sentiria alleugerida al veure que hi ha espais que transmeten menys que ella. El més emocionant d'aquests 500 metres d'asfalt és quan els crossfitters surten a córrer i trepitgen amb terra amb contundència. Provoquen unes vibracions que suposo que fa sentir amb una mica de vida aquest carrer, el carrer de Poeta Nassam. Nassam Burpee! El millor que hi ha en aquest carrer, el carrer Poeta Nassam, és aquesta plaça. Però com més la miro, més em recorda el monument de l'Holocaust dels jueus a Berlín. Això sí, hi ha una mica més de verd. Aquest carrer té tan poca autoestima que no sap ni ell mateix com es diu. Poeta Nassam, Poeta Natam, Poeta N''Assam, que ni al Google Maps li queda clar. M'imagino que escriuria Poeta Nassam al veure que li han dedicat aquest carrer. Miro el meu sender topònim, ho arribo a saber i em poso un pseudònim. Aquesta mirada ignorada, ferrocarril a una banda, a l'altra vistes de la 2. Era això? L'etern silenciós? No li demano al meu carrer una biblioteca, tampoc una escola, ni una fleca. Però és que no té ni un trisbar. Quina colla de desgraciats. Això no rima. Sí, és una hipèrbole, ho vaig fer a terceres. Queda clar, era un gran poeta. Però la gent sap qui va ser el poeta Nassam? Sap qui era Poeta Nassam? No. Algú d'aquí sap qui era el poeta Nassam? No. Poeta Nassam, saps qui era? El Patge Nassam sí, El però... Però el poeta Nassam, busqueu el poeta Nassam. No. No? Qui és Qui era poeta Nassam? Ah, no. Ni puta idea. Gràcies. De res. Gràcies. Adéu. Anem a descobrir algú que ens expliqui qui va ser el poeta Nassam. Poeta Nassam. Benvinguts de nou, amics del carrer de Targa. Avui estem aquí amb una eminència del personatge que estem parlant avui. Ell és el Josep Muntaner. Té un doctorat en filologia hebrea i ella es definiria com a filòleg, com a escriptor, com a historiador. Com et definiries? Certament, no com a eminència. Ja ho veurem. Això ho decidirà el públic al final de l'episodi, crec. D'acord. Jo considero que és una de les persones que ha de saber més sobre el poeta Nassam, gairebé del món, tot i que potser no li agrada que ho digui, perquè ell ha fet un recopilatori, no?, de tots els proverbis d'aquest poeta. És així? Sí, així és. De fet, era la tesi doctoral.
a Barcelona, a la universitat, a la Central, fent filologia hebrea. Recordo que un dels professors d'allà, catedràtic, ara ja està jubilat, em va dir, home, Josep, tu ets de Tàrrega, els jueus de Tàrrega gairebé no han estat estudiats, si t'animes, i llavors em vaig animar. I certament doncs, hi havia aquesta figura, la de Moshe Natan, de la qual doncs, s'havia fet una publicació a Israel de la seva col·lecció de proverbis i, per tant, agafar aquesta col·lecció i traduir-la i tal va ser tot un repte. Parem aquí un moment perquè m'has parlat del Moshe Natan. I jo he vist que pels carrers de Tàrrega, als rètols i per internet està escrit a tot arreu de manera diferent. N', Nassam Jum, Natam, inclús en algun lloc Nassam amb C trencada o amb Z. Com és això? Mira, això és un desastre. És un desastre. És un desastre. Mira, com a mínim, alguna cosa que No, és un desastre. A l'edat mitjana, quan agafes els documents, és el mateix. Trobes el nom aquest escrit de moltes maneres diferents. Però en hebreu sempre s'escriu de la mateixa manera. Moshe Natan. Moshe Natan. Moshe Natan. Així n'haurem de dir Natan. Sí, Natan, Moshe Natan. El problema està que quan després els catalans que hi havia per aquí, els veïns de Tàrrega o qui fos, s'hi adreçaven, doncs no ho sabien pronunciar a l'hebrea i feien el que podien. No estem al carrer del poeta Natan, que ja l'hem vist abans. Estem situats al que seria el call jueu de la que va ser la Tàrrega medieval. Primer parlem de poeta Nassam. Es sap com arriba a Tàrrega o si neix a Tàrrega o com fa cap aquí? És de les poques coses que no sabem. És a dir, Moshe Natan al llarg de tota la seva vida, va ser una vida molt llarga, i Moshe Natan va arribar, calculem que va passar dels 70, de la setantena. Sabem que al llarg de tota la seva vida, que va ser molt llarga, com dèiem, sempre es va definir, es va presentar com a jueu de Tàrrega. Sempre. Jueu de Tàrrega. Jueu de Tàrrega. Sabem que en comptades ocasions va viure a d'altres llocs, va passar temporades a Bellpuig, va passar també alguna temporada a Tàrrega, a Barcelona, però sempre que va poder va tornar aquí i ell era targarí. Ara bé, va néixer a Tàrrega? No ho sabem. No ho sabem, El però primer document d'ell és de l'any 1308. ell es definia, m'ha agradat molt, com un targarí jueu. Sí, Això és el que avui en dia aquí a Tàrrega en diem un TTV, que és un targarí de tota la vida. Del segle XIV, però era un TTV, perquè no sabem si va néixer aquí, però s'hi sentia, així que ho era. Esdevé, amb el pas del temps, amb un personatge molt important. La gent de Tàrrega no ho sap, però és un personatge no només a Tàrrega, sinó que té un impacte molt important amb tota l'escriptura hebrea. Si haguessis viscut al segle XIV, sabries perfectament qui era Moshe Natan. Era un famós. Sí, era impossible no viure a Tàrrega al segle XIV, la primera meitat, i no saber qui era Moshe Natan. De fet, jo crec que li haguessin hagut ja de carregar, de posar al carrer a la primera meitat del segle XIV perquè se'l mereixia. Era un jueu ric. I sé que quan es diu que era un jueu ric, molta gent pensa, tots els jueus són rics. És mentida. Mentida. Són d'aquells tòpics que es van perpetuant. Moshe Natan, d'alguna manera, destaca perquè presta diners a gent molt senzilla, pagesos d'aquí de Tàrrega i del voltant, de Verdú i tal, però també després presta diners a l'abat de Poblet, al rei, a nobles. Moshe Natan era important, era ric, però també era un tio culte. Tota la família suposo que ho eren, però ell ho és perquè se li veu. És una persona, quan llegeixes els seus proverbis i quan els estudies o els vols traduir, que es veu que al darrere hi ha moltíssimes lectures. Tu, de fet, vas fer una primera edició i una segona edició de traduccions dels poemes de poeta Natan, de Moshe Natan. Natan, s'ha de dir bé. Moshe Natan. Natan, així amb contundència. Per què destaca aquesta escriptura? A veure, els seus proverbis són proverbis, com tots els proverbis, tenen un punt d'ensenyament, de moral, tenen com una moralina, no? Tracten una mica de tot. Tracten del vi, tracten de les dones, el perill de les dones, tracten del rei, tracten de vicis, de virtuts, de l'amistat, de 50.000 coses, no de visitar els altres, de 50.000 coses. Però el que penso jo que ho fa interessant, en la col·lecció dels seus proverbis hi ha un pròleg en el qual ell parla de la seva experiència. I una de les coses que diu és que ell, al llarg d'aquesta vida, ha intentat anar al darrere de l'èxit material. I d'alguna manera l'ha aconseguit, perquè és ric, és famós, és influent, el rei el coneix, el nomena el seu familiar. Era el que volia ell volia tenir reconeixement
Però, en el mateix pròleg, ell diu que tot això d'aquí, una vegada aconseguit, l'ha deixat buit. No l'ha satisfet. És a dir, veu que hi ha que apareixen problemes i que no paren de sorgir-ne de nous i que tothom li va al darrere i que un les tira per aquí, l'altre les tira per allà, conflictes, litigis, i d'alguna manera ha aconseguit l'èxit, poder, però no la pau, no la pau d'esperit. Tot i així, tot i que ell digui no, l'èxit material no deixa de ser un burgès i un burgès ric, acabalat, adinerat. Ell llavors diu, el camí és... La lectura del que d'altra gent sàvia ha escrit sobre la vida, sobre les qüestions que envolten la vida de les persones. Que ell sabia hebreu, evidentment, però català també. Ell escriu en hebreu o també pot arribar a escriure en català? Això ho sabem? Això se sap, i és una de les coses boniques de Moixé Natan. Doncs expliquem-la, si és una cosa bonica. Sí, perquè de pocs jueus catalans d'aquella època sabem que la literatura escrita per jueus catalans és immensa, no ens l'acabaríem, però la immensa majoria és en hebreu. Llavors, pocs són els casos de jueus que varen escriure en hebreu i també en català. I Moixé Natan, de fet, en coneixem dos, potser tres. Potser n'hi va haver més. Ell no ho fa per manament de ningú, ho fa perquè vol. Per amor a l'art. Sí. Bé, com jo. Bueno, jo també, per amor a l'art. I ell també, I el que està gravant també. Encara més. Hauria estar molt a gust aquí, parlant en català, coneixent el català, llegint en català, i d'alguna manera hauria pensar que ell podia aportar alguna cosa també als seus vilatans, als seus veïns catalans. Moixé Natan va viure el que s'anomena com a tragèdia del call jueu de Targa. La va viure i jo penso que va ser el punt d'inflexió. És a dir, Moixé Natan va viure moltes desgràcies al llarg de la seva vida, moltes situacions difícils, anys de carestia, de fam, que no es podien retornar. Moixé Natan surfeja l'onada, diverses onades. El punt d'inflexió és l'Avalot. Què és l'Avalot? Pels qui no... L'Avalot és l'assalt al call de Tàrrega, que va tenir lloc a començaments de juliol de l'any 1348. Molt bé. Hi ha tot un seguit de cristians, d'aquí, de Verdú, dels poblets de la vora, que venen a les portes del call, i hi ha un document que ho explica. Arriben, això vol dir que en algun punt aquí hi havia una porta. Sí. Van amb una porta i comencen a picar-la fins que l'esbotzen i llavors entren al call, tots amb avalot, Amb massa... amb massa, amb eixades, amb forques, amb el que fes falta, i amb això venen aquí i fan una escabetxina brutal. Maten a homes, a dones, a nens, a gent gran, maten tot el que troben. I Moixé Natan hi era aquí, amb aquests fets? Moixé Natan, no. Molt probablement Moixé Natan, tot i que tenia la casa aquí, i la seva casa va ser assaltada, i els seus documents que tenia allà van ser destrossats, no? Era una manera d'evitar de tornar el crèdit, el préstec. Tots aquests documents que podien avalar que ell havia deixat aquells diners, de sobte són destruïts. I ell, a partir de llavors, a partir de 1348, començarà una lluita infatigable fins al final de la seva vida, intentant de recuperar tots aquests documents per refer-se, però no es refarà. És una persona que m'has comentat que aquell dia no estava a Targa. Suposo que ell, veient aquesta que anaven venint els assalts, doncs va sortir del call i no hi ha, nosaltres no sabem d'ell que pugui dir m'han mort el fill, m'han mort la filla, en tenia 5. Va quedar tot arrasat i no... Va quedar tot arrasat, però ell no va patir res d'això. Probablement estava amagat a casa d'algú que coneixia fora del call. I parlant de la figura de poeta Natam, sabem... Natan o Natam? Natan. Acabat a Mena. A Mene? A Mena. O sigui, hi ha llocs que ho escriuen acabat a Mene, també? Els que ho escriuen de qualsevol manera. No facis cas de com ho trobes. Ara sí, jo crec que ja ho he entès. Agafa el llibre com és... Ara que estem a punt d'acabar... Moixé Natan, ara que estem a punt d'acabar l'episodi, ja quasi que ho he entès. Jo penso que la gent es quedarà amb això, ja està bé. Moixé Natan, ja és molt, És molt. Ja és molt. T'anava a preguntar, sabem com mor? Mor aquí a Targa? No sabem com mor, sabem quan mor. Hi ha un mes que dius, mira, al novembre està viu, i en canvi es parla al febrer o al març següent ja com a mort. Per tant, és en aquell període
de mesos, no crec que és el 1360 i poc. Donem per acabat el capítol d'avui. Moltes gràcies, Josep. Gràcies a tu, Miquel Ramon. Per tot el que ens has explicat sobre poeta Natam. Aquest és l'últim capítol d'aquesta temporada. A reveure, qui sap si ens tornem a veure una altra vegada aquí, a Carrers de Targa. Adeu! Estimats oients, gràcies per arribar fins al final de l'episodi. Soc el gran mestre del coneixement targarí. Què us ha semblat, el personatge d'avui? Potser el primer gran poeta targarí? Mira, abans d'acabar us explicaré un petit acudit. Sabeu per què el personatge d'avui diuen que sempre tenia la veu una mica de constipat? Perquè tenia la veu nasal! La veu nasal! Hòstia, que bo! Hòstia, que bo! Bueno, perdoneu. Bueno, companys, a reveure. I recordeu, la pròxima vegada que sortiu pels carrers, vigileu on poseu el peu. Poeta la nasal!